Amb ràbia continguda, suor de cada dia som barques perdudes navegant a la deriva, d'on tots enyoren allò que eren. La vida segueix, va ennuvolant sentiments i paraules que si em pariren així estic i resistim, construint relacions entre generacions, estimant el que som. Així em pariren, així estic, on esforç i desig ens demostra que canviar-ho tot amb el que tenim prop és el nostre camí, d'on la gent s'arregla en anar a la capital i s'encisen les façanes, els carrers i els teulats, d'on recordes passos de l'avi levitant sobre un mar d'on és de sorra, ensenyant que era el camp, places i parcs vessant infància activa. El meu poble és vida, al somriure de cada veïna, a l'esperança de fer cada dia força dormida, torna en hora tempestiva, fent brollar amb les mans un nou present per demà. Refer l'origen a cada passa, seguint el vincle a la gent que estime, del meu viatge amb allò que he après, tot allò que ens fa ser, Refer l'origen a cada passa.